Aquests dies fa força fred a bona part d'Europa, però el novembre passat va ser en rècord per temperatures altes com la majoria de mesos d'aquest 2020. L'escalfament planetari sembla imparable. Què en diu la comunitat científica, Dani? Bé, l'opinió és de màxima preocupació i a forma consensuada per part de tothom. I és que quan incorporem els balanços de rècords de temperatura, cada cop es van superant per culpa de l'escalfament planetari, l'efecte hivernacle, la contaminació en definitiva, pràcticament. Veiem un balanç de Barcelona. El mes de novembre, aquest passat mes de novembre, ja ha estat rècord des del 1914, l'Observatori Fabra, des que es tenen dades. Per tant, això és irrefutable. Llevat d'aquell 1947, tots els rècords són al segle XXI. A nivell de Catalunya, també aquest passat mes de novembre, el veiem de color vermell, tot el mapa, vol dir temperatures 1 grau, 2 graus, 3 graus per sobre la mitjana, Catalunya Central, Lleida i Pirineu, sobretot. Però analitzem tot el món, des de l'època preindustrial. Des del 1850, veiem com la temperatura més o menys era estable, alt i baixos, aquest efecte serra normal, fins 1940. A tot estirar, 1980. A partir de finals del segle passat i aquest segle present, es dispara de forma exponencial els rècords de temperatura. Tant és així que el balanç, quan acabi aquest 2020, podria igualar el rècord del 2016, i això doncs, és molt preocupant. I una dada encara, podríem dir, més desoladora. Està pronosticat que el 2024 la temperatura pugi 1,5, que és aquest llindar, aquest nivell crític establert per totes les convencions de climatologia. Molt males notícies. Per tant, és el moment d'actuar institucions i per part de cada un de nosaltres. Tenim aquí alguns consells, però sobretot aquest missatge de menys energia, més sostenibilitat, menys residus i sobretot conviure amb més harmonia amb la natura. Si no, aquest efecte és infrenable. Molt bé, gràcies, Dani. Fins a la meteo. I en aquests primers dies de pont, amb el confinament municipal en vigor, molts barcelonins han optat per visitar la Fira de Santa Llúcia. Durant tot el dia hi ha hagut cues als accessos del recinte, on l'aforament està limitat i controlat als visitants.